Hola, molt bones a tots, benvinguts i benvingudes al meu canal. El meu nom és Salvador Companyó i t'ajudo a elevar la teva vida al següent nivell. Avui et vull parlar de l'experiència d'aquesta setmana passada, que ha sigut una experiència memorable. Amb un grup de persones, amb 10 participants i dues persones de l'estaf, el meu company Joan i jo, hem fet la ruta a Cavalls del Vent en 7 dies. Ha estat genial. Ha sigut una experiència meravellosa, d'enriquiment, de creixement. Crec que els 10 participants s'han endut un gran creixement i jo mateix m'he endut un gran creixement. Ha sigut meravellós, els sopars als refugis, compartint taula amb totes aquestes persones, dormir en els refugis, llevar-nos en els refugis, esmorzar en els refugis, sí, la nit sota les estrelles, el companyerisme, tothom involucrar-se, tothom aportant. Ha estat realment una experiència meravellosa i el dia a dia caminar ruta de refugi a refugi, passant per llocs realment d'una bellesa increïble, per boscos, per llocs oberts on hi ha herba, llocs alts amb moltes vistes, on hem també fet diversos cims, i durant aquestes rutes parant-nos a fer exercicis, a vegades tan simples com connectar amb la natura, amb poca roba, tocar l'herba, tocar el terra, tocar les plantes, deixar-nos impregnar per la mare terra. I d'altres han sigut potser una miqueta més durs, com trencar creences velles d'aquelles que no ens deixen avançar, i exercicis també d'empoderament per anar endavant. I sobretot la qüestió ha estat sortir amb una visió de cap on podem anar, de cap allà on volem anar, i amb el compromís de fer els passos per anar-hi, sí, perquè el que marca la diferència és tenir una visió a la nostra vida. El que marca la diferència entre que jo en aquest moment estigui patint o angoixat o estigui gaudint de la vida és la meva visió de futur. Si veig un futur negre estaré angoixat, si veig un futur brillant estaré amb confiança i estaré amb emocions sanes, positives i harmòniques. I per tant el que es tracta és que construïm un futur brillant a dintre la nostra ment. I com el creem? Doncs posant-nos uns objectius que per nosaltres siguin uns reptes possibles, assolibles, però que ens facin treure el millor de nosaltres i que marquin el nostre camí. Quan veiem aquest punt a l'horitzó, quan veiem aquesta llum que ens indica el camí, canvia el nostre estat i comença també a sortir la força i l'energia per anar cap allà. I d'això s'ha tractat. Sí que totes les persones que estàvem allà hem sortit amb una visió d'on volem anar. Això ho hem treballat durant també tots els 7 dies. I a part d'aquest gran creixement, de sortir amb una visió clara, les tasques a fer per anar-hi, amb la força interior per anar-hi, doncs el fet de compartir en grup i que tothom estés disposat a fer un treball personal ha fet que creixéssim com a grup i creixéssim individualment. Sí, la millora de l'individu és la millora del sistema, i la millora del sistema també és la millora de l'individu, i s'han donat les dues coses. Totes les persones al complet. A més, ens hem trobat també pel camí persones meravelloses, i tot ens ha enriquit. Ha estat aquesta primera setmana d'agost, és la meva primera edició de la Cavalls del Vent memorable. Si van com aquesta, i espero que encara vagin molt millor, perquè procurarem tot allò que és possible millorar, tot allò que hem vist que es pot millorar, doncs millorar-ho amb les següents edicions, tot i que la primera sempre té aquell punt especial, i les persones que participen en la primera, com en d'altres formacions que he fet, les primeres doncs, les recordo, però prepararem una nova Cavalls del Vent memorable per l'estiu del 2021, la primera setmana d'agost, on ben aviat a la meva pàgina web, Salvador Companyó, podràs entrar i fer una prereserva per assegurar la teva plaça. Realment crec que, i sento que hi ha un abans i un després amb aquest esdeveniment, perquè realment és una ruta en moviment, és un retir en moviment, lluny de les ciutats, de les granges, dels sorolls, de la contaminació, del dia a dia, de lo habitual per nosaltres. És com una immersió en un altre món, envoltats de natura i cap a un mateix. Sí? És un camí cap a dintre per descobrir la llibertat que ja tenim dins i que ens aflorin les idees que ja hi ha a dintre nostre, per crear aquesta llibertat a la nostra vida, per sentir-nos realment lliures, que de fet és
el que desitgem tots i podem posar molts noms, sí, però volem sentir un tipus d'emoció. Llavors el fet de viure aquesta experiència durant 7 dies, estar submergit en aquest món de creixement, junt amb d'altres persones que també desitgen i s'entreguen a aquest creixement, ha sigut una aventura apassionant, ha sigut una aventura increïble que per mi ha sigut un gran creixement. I dono moltíssimes gràcies a tots els 10 participants que han sigut persones meravelloses que s'han convertit en mestres durant aquests 7 dies, igual que el meu company d'estaf, el Joan, una persona meravellosa que també ja era mestre però s'ha convertit en mestre de mestres, en gran mestre. Moltíssimes gràcies a tots i moltíssimes gràcies també a tots els que ens heu estat seguint per les xarxes socials, per veure com anava l'experiència, que heu fet un seguiment, perquè a l'hora de tornar diverses persones m'ho han dit, també moltíssimes gràcies i convideu-vos a tots a participar a la propera edició, encara que falta acabar de detallar, però sabeu que hi ha les places limitades i per tant si reserveu la vostra plaça en les properes setmanes, aquest mes de setembre estaran obertes les inscripcions, tindreu un gran pas fet, sí? Perquè recordeu que no millora el qui vol, sinó que millora el que es compromet, i si vols que canviï alguna cosa de la teva vida, ho has de fer entrar dins de la teva ment. Què hi ha ara actualment en la teva vida? El que hi ha en la teva ment. Si vols que entri en la teva vida, fes-ho entrar en la teva ment. Si entra en la teva ment, entra en la teva vida, perquè recorda, no estàs destinat, estàs programat, però si canvies la teva programació, canvies el teu destí. Moltes gràcies a tots, ens seguim veient aquí per aquest canal de YouTube o per les xarxes socials. Recordeu que podeu visitar la meva pàgina web salvadorcompanyó.com per saber tot el que puc fer per tu i si aquesta experiència et ressona, de veritat que ha sigut memorable i espero i desitjo i confio en que les pròximes també siguin memorables. Recorda que a partir del mes de setembre pots fer ja la preinscripció, reservar la teva plaça. Desitjo que tinguis un dia meravellós i que acabis de passar un estiu genial i espectacular. Sempre endavant, sempre aprenent, sempre creixent, sempre millorant-nos, que és una de les claus de sentir plenitud i de sentir-nos bé. El creixement continu, la informació és poder, el coneixement és poder. Com més coneixement tenim, més eines disposem per prendre decisions a la nostra vida i per encaminar-nos realment cap a aquella vida que desitgem i que, per sobre de tot, ens mereixem. Gràcies, gràcies, gràcies.